Estimada família fallera, junts hem emprès un viatge d'il·lusió i ambició i junts espero recollir el fruit del nostre treball, fet en el major esforç i afecte. Com a president de la Falla del Mercat, em dirigisc a vosaltres per a desitjar-vos bones festes de Nadal. Que el proper any nou els vostres desitjos i anhels es complisquen i es compartiu amb nosaltres, guiats per una nova estrela. No em posa l'estrela! En estos dies tan senyalats, La Falla del Mercat vos desitja Bon Nadal i Feliç Any Nou!